Què tal? Nou vídeo en el canal, en este cas una nova edició 2024 del desafío Vall d'Albaida a Benigànim. Es tan amable y le vamos
ratos. Des d'ací fins a dalt Benicadell tenim uns quants quilòmetres de pujada. El castell de Carrícola, ni tan mal. Passant ara pel costat de la casa Haslen, ens queda poc més d'1 quilòmetre per a coronar aquesta primera part més dura del recorregut, que arriba a la Font Freda, i des d'ahí ja planegem fins a arribar pràcticament als peus de Benicadell, i des d'ahí començarem la baixada. Quilòmetre 27, acabem la pujada, primera pujada dura, 755 metres de desnivell positiu, i arribem a l'avituallament de la Font Freda. Quilòmetre 33, 1 hora i 42 minuts de prova i pràcticament 900 metres de desnivell positiu, i estem ja baix mateixa del Benicadell. Quilòmetre 39, a punt d'entrar en el poble de Salem, on està el segon avituallament.
hora de carrera, 40 kilómetros justos, no 70 de desnivell positiu. I ara un xicotet trosset de carretera fins a empalmar una nova pujada i després la millor senda del recorregut. Vais grabante. Que vais grabante. Después si hacen el vídeo y volverás a cita.
tema de l'incendi de Montitxelvo de l'any passat. Pujàvem un port i ara ha hagut l'organització de modificar el recorregut i es posa en esta baixada. Seguim fent el nou bucle del recorregut i així es pot veure l'efecte de l'incendi de Montitxelvo. També estem dins de zona cremada, però sembla que per així el pas de la prova no afectava a les tasques que està fent la Conselleria de Restauració Forestal. Podeu veure els efectes de l'incendi que pràcticament va arribar a entrar dins de Terrateig, que és el poble al que estem arribant ara. Quilòmetre 50 i arribem a Terrateig. Estem a la meitat de la prova. Quilòmetre 56 i arribem al desvío entre el mig fons i el fons. Nosaltres a la dreta, que té una llarga de 100 quilòmetres. Gràcies. Tres hores de carrera ja, 60 quilòmetres, 1.370 de desnivell positiu i ara ve el més dur per a mi aquesta prova, que és la pujada a la serra del Buscarró. De moment anem, encara que no ho aparente, al 13,5%. O sigui que toca patir estos quilòmetres.
83 i hem coronat. Aquesta és la part més dura amb diferència del recorregut. Ara ja és un terreny irregular, puja baixa, fins que trobem la baixada més forta. I estem ara travessant el paratge del Solar de Pinet, un paratge natural molt xulo que es va cremar fa pocs anys, però bueno, els surers encara aguanten. Quilòmetre 68. Cuatro hores ja de carrera, 76 quilòmetres, 5 de desnivell positiu i estem en l'últim port ja, l'última pujada forta. Quilòmetre 83 per la serra de Quatretonda ja, este terreny trencacames per dins del barranc, pujant i baixant, planejant, i bé, ja queda molt menys i en no res ja acabem la prova. Esta zona és molt, però molt rodadora. Eixim ja del barranc de Quatretonda i ara ja d'ací poquet començarem el descens final. Ja amb ganes de que comenci a baixar perquè el barranc és duret, molt trencacames, molt pujada baixada i ja tenim ganes de recuperar una miqueta. Pues teníem sorpresa final, una senda que encara continuem pujant i ara ja descendes amb el que portem i amb l'esforç que hem fet, doncs, sobretot si som cap amunt es nota molt, però bueno, a veure si ja comencem a baixar.
quilòmetre 93 i estem ja passant per Quatretonda. Estem ja a poc més de 4 quilòmetres de la meta. Este últim bucle en l'ascens s'ha fet dur, molt dur. Vinga Jordi, que això ja ho tenim. Cuidado, esquerres. Gracias. Gràcies. Per a dutxar-te sí i menjar i beure de la Torre d'Alt. Vale. Des d'Ontinyent, un gran conegut d'Ontinyent i un gran amic. Hola, Fran, molt bon dia. Bon dia, què tal, Alejandro? Bueno, pues tu has fet aquest dorsal roig que és el Gran Pont. I aquests 102 quilòmetres hi ha hagut un xoc de canvi perquè teníem la crema que fa uns mesos enrere, ens ho vam tindre que llevar des de la conselleria, però bueno, jo crec que de moment aquest xoc de canvi tampoc s'ha notat molt, no? No, jo crec que al revés que s'ha agraït, perquè ens ha llevat un trosset de port, una pujada del Porto, i la veritat és que el recorregut és dur, és exigent i, clar, al tindre oportunitats doncs s'agraeix. Però ha estat molt bé, la veritat és que molt bé, ara hi ha una miqueta de calor, és un matí una temperatura ideal per a la pràctica de ciclisme i molt bé. Oiga, ahí està, mira, Frank, ahí teníem un grupet d'amics, imagina't si això fa unió, un grupet d'amics que són cicloamorciclismo.com, que és Gori, Juanma, Diego, Javi, Víctor i Julio. Això fa família, Fa família i fa falta això, fa falta que gràcies a l'esforç que feu en l'organització
S'hauria de treballar molt més la prova, és una prova que hi ha que consolidar perquè és molt bonica, està molt ben organitzada, la veritat és que fa un treball excepcional i jo crec que es mereixeu tindre molts més participants dels que teniu, així és que animar a tota la gent que participa de guany, tenim que veure de riscar i que porten més amics i més participants. Tu coneixes un poc el terreno, però el paisatge és espectacular, aunque el conegues, Sí, no el canses de passar per els llocs que passes, perquè la veritat és que els paisatges són molt bonics, la Vall d'Albaida tenim uns paratges que no valorem el que tenim i la veritat és que són espectaculars i val molt la pena la prova. Bueno, Fran, quina puntuació per afinar nos donaries més o menys per l'organització? Bueno, jo he estat en altres proves, ultrafons i demés, i jo la veritat és que vos dono un 10, perquè la veritat és que el recorregut molt ben senyalitzat, els avituallaments complets, els voluntaris agrair la tasca perquè en tot moment ajudant en tot el que fa falta, senyalitzant el recorregut i per tant jo vos dono un 10. Bueno, però Fran, Mullant, jo continuo, moltes gràcies, esperem l'any que ve que estiguis així, Si no passa res així estaré, sense falta. Jo mentre estigui així, tu estaràs així també. Moltes gràcies, Alejandro. Bueno, gràcies a Fran Mullant des d'on en tingueu un gran amic. Desafío Vall d'Albaida, tercer desafío acabat. Ha sigut una carrera espectacular, recorregut com sempre superbonic, també molt dur, hem començat amb una temperatura ideal, frescoreta, amb manguitos s'estava bé, una camiseta interior també anava molt bé, però ara ja a l'acabar, calor, calor, calor. I la prova llarga, el Gran Fons, 99 quilòmetres, s'ha fet dureta. Al final han sigut aquests 99 quilòmetres en 5 hores i 8 minuts i molt millors sensacions que en la primera edició, que des del quilòmetre 75 vaig anar acalambrat. Menció especial per a l'organització. L'organització de la prova espectacular, fan un treball molt important per a que aquesta prova es consolide. És l'única prova així de llarga distància que es fa en la Vall d'Albaida i n'hi ha que donar-los un 10 perquè la veritat és que tota la feina que han fet, el marcatge del recorregut espectacular, els voluntaris en molts encreuaments volent senyalitzar per on s'havia d'anar i la veritat és que dona gust vindre a una prova en la que els voluntaris estan tan implicats i hi ha una tan bona organització. Però aquestes proves les hem de cuidar, hem de cuidar-les i no hi ha res millor que cuidar-les que participar, perquè us comentaven que enguany només havien tingut 210 participants quan l'any passat vam tindre 240. Així és que per a que hi hagi continuïtat, per a que aquestes proves continuen i sobretot per a que el Desafío Vall d'Albaida faci la seva quarta edició, necessitem que la gent vinga a participar perquè ja us dic, és una prova que val la pena. I no res, si heu participat i esteu veient el vídeo, vos convido a deixar algun comentari d'allò que més vos ha agradat, d'allò que milloraríeu, suggerències per a l'organització. Tot això ho traslladarem a l'organització per a que pugui millorar i esperem que de cara a l'any que ve tinguem la quarta edició i puguem estar presents un any més en este Desafío Vall d'Albaida. I no res, ja sabeu, si vos ha agradat el vídeo, doneu-li al like i subscriviu-vos al canal. Fins al proper vídeo!